a la que li encantava llegir amb entusiasme tot tipus de llibres. Contes i llibres d'aventures eren els seus preferits i no desitjava res més que quan arribaven les vacacions de Nadal visitar a son diari, que passava les festes en una casa de Morella, i junt a ell i a la calor de la llar passar hores i hores llegint tots els llibres possibles que atesorava la seva magnífica biblioteca. La nit de Nadal, després de la celebració familiar, es quedava buida en el sofà i va viure un dels telefònicos somnis que recorda. Els protagonistes dels seus volguts contes prenien vida i en aquesta tan senyalada nit formaven un autèntic Belén com a adoració al xiquet nascut. Els tres mosqueters es convertien en els reis mags canviant les espases per or, incens i mirra, mentre Rapunzel interpretava l'escena de l'anunciació a la Verge. Els personatges de Pere i Llop formaven l'anunciació als pastors. Tots participaven en este especial recibiment. Caputxeta i els porquets, Hans i Gretel, la Cendrosa, la Bella Dorment, el xicot del príncep, els tres ossets, el soldadet de plom enamorat de la seva ballarina, Mary Poppins i el protagonista del més important llibre de literatura valenciana, Piran Nolan. Un somni que tota la vida l'acompanyarà i que avui feia una xiqueta compra els seus fills la nit de Nadal al calor de la llar d'ells a casa de Morella. I, com de contar,